Entrem quan entra el Marca, Pep, recorda. L'ombro dret, Pep, una mica més amunt que l'ombro esquerre. I tira't endarrere. Sí, són moltes coses, tranquil. Que es vaquero no se caiga la vida. ¿Te gusta? Pero acaba de... Descobrí que podia remar així en metres. Fixa't que se t'enfonsa la pala, vale? Has d'anar girant així una miqueta. Són moltes coses, Pep, ja veuràs. Per això estem. Veis el vídeo? La gràcia és aquesta, quan vegis el vídeo, sobretot pels novatos. Quan veieu el vídeo, veureu on falleu. Un día en casa de alguien, con cita, con cita. No cal que ens estirem tant, vale? Però ataquem a la vertical i aquí, Arnau, vale? Ens fem uns porros i mirem el vídeo, no? Com bons esportius. A mi em sembla. Sí, A veure el vídeo. Aquest platicat que de la perspectiva l'entreu. Aquí hi ha bolis, Saca mi perfil bueno. Oye. Oh, qué gran. Aquí donde me veis, yo soy un vanidoso, porque he visto de mi... T'has de tirar cap a la teva esquerra, vale? Aguantem a darrere una miqueta, no? Deixem-la lliscar. Hijo de puta. Xara, no t'estiris tant. Ahí. Jo, Pep, no et dic res, vale? Tu ja saps què has de fer, ves tu pillant, vale? Tranquil, és això, Et trobes a tu mateix. Ja està equivocat, tio. Ja està equivocat. Ton pare no té cap empresa, Arnau? Que jo sàpiga, no. En Blackstone, no. Patrocinadors, tio. Estem buscant. Sí. Lo digo a un pare, tio. Lo digo a mi jefe. Ah, tio, clar. Metro, tio. Metro i pizza. Després de cada regada amb les pizzas, tio. Home, sí, Metro Pizza, tio. 1.000 euros, un adhesiu aquí, de puta mare. Lo digo al jefe, el que me dice. Va, tio. Ja anirem a parlar de Mercè i jo, si vol, Vull dir, digue-li, ja, que vinguin a parlar amb mi. La Mercè ha dit que s'ha comprat un vestit amb un escote per anar a buscar patrocinadors. Vale, molt bé. Veis a cenar ja d'això. D'escana! Ahí, Pep! La força d'entrada és de cames, vale? La força d'entrada és de cames i després... Ahí, i més endarrere. Oh.